Fantàstic. Més coses. També hem tingut, i ho teníem pendent i volíem sucar-hi pa, la desena edició, una dècada de vida, de la clàssica. Sí. Isaac Gálvez, de la nostra competició per excel·lència de ciclisme a casa. Doncs sí, es va celebrar també aquest passat cap de setmana, aquesta clàssica Isaac Gálvez. Ja ho sabeu, aquests 130 quilòmetres de recorregut, que amb el vent va fer que fos una cursa que vingués trencada completament fins al final. I aquí veiem el guanyador, Damien Clayton, l'anglès, que es va imposar en aquesta cursa. Va arribar en solitari, a més, amb 3 minuts i mig de marge respecte al segon i al tercer. Un Damien Clayton que va aprofitar aquests passos estrets per poder marxar, i al final els altres sí que van arribar amb aquest sprint, amb Pol Herbàs, que va quedar del Brocar, que va quedar segon, i Òscar Bazán, del Club Ciclista Ostense, que va acabar tercer. Una cursa que va ser molt dura, una cursa doncs, que aquest any doncs, normalment arriba a l'esprint, amb grups reduïts, però sempre hi ha un sprint, i aquest any no n'hi va bé, i al final Damien Clayton, que per cert, pels més friquis, té pàgina al Pro Cycling Stats, per tant, déu-n'hi-do com camina Damien Clayton, i se'l pot veure amb Mark Cavendish en algunes fotos, competint amb Mark Cavendish en algunes de les fotos del seu Instagram. Doncs va acabar imposant-se en aquesta prova, que va ser un 10 d'organització, perquè va estar organitzada a la perfecció, va anar tot rodó, i que al final, com dèiem, va deixar aquest ciclista anglès com a gran guanyador d'aquesta desena edició de la clàssica Isaac Gálvez, que fa 11 anys que es va començar a celebrar, però que amb la pandèmia és només la desena. Bueno, és una miqueta el que passa en el dia a dia d'aquestes competicions, que van tenir un any d'aturada generalitzada. Una clàssica que al final també va poder homenatjar els millors amb aquest trofeu, que també passa a ser un clàssic de la clàssica. Home, és xulíssim aquest trofeu, i al final, al moment del podi, on van anar rebent el primer, el segon trofeu, de mans de la família de l'Isaac i de la Dèbora, el Ramsès i Dèbora Júnior, donant l'entrega al segon classificat, i ja al final doncs, en Damien Clayton, que també va aparèixer per rebre el trofeu de guanyador i el mallor, xulíssim, aquí el tenim, en Damien Clayton, per rebre el títol de guanyador d'aquesta desena edició de la clàssica Isaac Gálvez. Hacía mucho viento y eso perjudica mucho a la gente. Y bueno, ha llegado, me parece que ha sido el primer año que ha llegado uno, luego al tres minutos ha llegado cuatro, y ha llegado todo muy roto, todo muy roto. Otro año se ha llegado en pelotón. El año pasado se llegó en pelotón, que ganó Burusteca, un corredor que había estado en la Universidad de Ivanova. Bueno, es una cosa, a mí me encanta porque para recordar a mi hijo, Isaac Gálvez, y más a más también sirve porque nos juntamos toda la familia, que nunca nos juntamos, somos muchos, y amigos, y bueno, el mundo ciclista, somos una familia, tanto mi familia como la familia de todos los ciclistas, y bueno, nos juntamos todos y es muy bonito.